evidentment. Comencem el playoff, no? Al final significa que no saps quan va ser, no? L'últim partit que se juga en aquesta temporada en la Fonteta. Ojalà siguin molts, però quan comences el moment de playoff ja comences en qualsevol moment que si no complixes pot arribar a ser-ho, no? Llavors cada partit en la Fonteta passa a ser clau per a que se juguen la major quantitat de partits possibles aquí en el nostre camp. Per tant, que vinguen en tota la il·lusió d'ajudar, de com aquests últims partits, no? Que passa que quan pareix que existeixen dubtes, que et fan un parcial, què passarà? Què passarà? Si el partit que va passar, aquest moment d'espenta, de que notes que la Fonteta reacciona, que ha llegit el moment del partit, no? Perquè al final tenim una afició que és coneixedora del nostre esport i interpreta a vegades quan apareixen els certs dubtes que l'equip necessita un recolzament anímic per a netejar ràpid el cap i que evidentment tornen a ser un factor diferencial, no? Com aquest sisè jugador en pista i que disfrutem d'aquest període meravellós que són els playoffs per el títol i dels últims partits que queden d'aquesta temporada aquí en casa.